tindrem l'actuació de Cantaires de l'Ebre, a qui també agraïm la seva col·laboració. Per tant, Cantaires de l'Ebre, si voleu. Diverses corals de les Terres de l'Ebre, hi ha gent i cantaires de la Sénia, hi ha cantaires de Tivissa, hi ha cantaires de Flix. Diu, sí? Ah, diu Alada. De l'Ampolla al Perelló. Flix, jo vull dir. Molt bé, i us cantarem tres cançons. La primera, Senyor Sant Jordi, un poema de Salvador Espriu, en música de Francesc Vila. Després farem el cant del poble, en un text de Josep Maria de Segarra i música de Clavé i de l'Amadeu Vives. I al final cantarem Los Segadors, que esperem que mos ajudeu i els puguem cantar tots junts. Moltes gràcies. Senyor Sant Jordi, patró, cavaller.
moltíssimes gràcies als cantaires, gràcies a tots i fins la pròxima. Només em queda dir això, no defallim ningú. I al peu del canó tots. Gràcies en nom de l'Assemblea de les Terres de l'Ebre i gràcies també en nom de la Carme i de tots els que estan dins. Gràcies.